Amagada dins el casc antic de Barcelona, com una casa més, pot passar desapercebuda la parròquia Sant Jaume, una de les parròquies més antigues de Barcelona, situada pels mateixos carrerons per on va caminar el seu patró. Aquí diu, según Santiago Mayor, vino hacia el año 38 a Barcelona, predicando la Santa Fe, o sea, el Evangeli, en los lugares que hoy ocupan la Catedral, Santa María del Mar y la Plaza San Jaime. Es una de las parroquias que está considerada como las 7 más antiguas de Barcelona y que, bueno, ha tingut unos momentos de molt esplendor. Tot i que qui presideix l'altar és Sant Jaume, la parròquia acull altres sants, que destaquen per la devoció que desperten entre la gent, que s'aferra a les tradicions i les seves històries. És una parròquia, en tot cas, molt devota dels sants. Sant Blas, per exemple, que es fa un cop a l'any, que és el 3 de febrer, és el, podríem dir, que és el sant protector de les malalties de coll i dels càncers. El dia 3 de febrer és una bogeria, però la resta de l'any, 364 dies de l'any, apenas se'l miren. En canvi, tens un altre, que és Sant Expèdit, un romà que es va compartir, és patrocinat amb l'aspecte de que és les coses ja. És un dels sants que, per dir-te una referència, possiblement que més espelma s'emporta durant l'any. Que la gent més, a part de que tenen uns vots, la pietat que hi ha, no? I l'altre també fort és Sant Judes, Sant Judes Tadeo, que té un dia fix a l'any, que és el 28, i la gent també és molt devota de les coses impossibles. A més d'aquests sants predilectes, a l'entrada de la parròquia s'hi troben només entrar als dos laterals la imatge de la Verge de les Angústies i la del Rocío, que surten en processó un cop l'any. Les dues cofredies, que cada una amb el seu tarannà, doncs també donen aquesta devoció a la parròquia. La Merche fa 18 anys que acudeix a l'església de Sant Jaume com a membre de la cofreria de les Angústies, des de la qual desenvolupen diverses activitats. Nosaltres tenim el primer dissabte de cada mes, primer tenim rosari i després tenim l'Eucaristia. I col·laborem amb la parròquia en el que sigui. Com, per exemple? El que l'administrador demani. El que ell demani, nosaltres estem sempre per ajudar-lo. Sants, cofreries i la comunitat religiosa de les Germanetes de l'Anyell, que s'encarrega de la celebració de l'Eucaristia. Fan la seva vida aquí, en aquesta parròquia, i fan vida monacal. Que això és el que també dona la part de l'Eucaristia. Ells fan els laudes al matí, fan l'Eucaristia al migdia, fan els vespres a la nit, vull dir que porten un ritme de vida completament diferent. Per ser la parròquia de l'apòstol Sant Jaume, són molts els pelegrins que hi acudeixen expressament per recollir, entre medalles i estampes, la targeta de peregrinació, on s'allegeixen la seva ruta pel camí de Santiago.